Per assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, convertim totes les dades que recollim al llarg del cicle de l'aigua en informació molt útil per fer front al dèficit hídric. Creem una plataforma que centralitza i gestiona les dades, a partir de la qual calculem i gestionem els indicadors generals de tots els processos. A més, visualitzem el context històric de les variables i disposem de mapes temàtics sobre les plataformes de geolocalització de forma accessible i intuïtiva. Tot això a fi de prendre les millors decisions i fer una supervisió avançada del cicle integral de l'aigua. Aquesta és només una de les 9 actuacions de Ressona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fem que ressoni!